Vale, bon dia, Marta. Què tal? Com estàs? Hola, bon dia, molt Bon bé, dia. gràcies. Bé, primer de tot, donar-te les gràcies per haver-nos concedit aquesta petita entrevista. Vale? Ens entrevistem amb la Marta Gil, treballa a la llibreria del Gat Pelut, que es troba al carrer Caballero 58, si no m'equivoco. Sí? Correcte. Correcte. Bé, és una llibreria que vam contactar al gener, em sembla, o l'any passat, ara no ho recordo, per poder col·laborar juntament amb el centre cívic. Vam programar més dues activitats, una que s'havia de fer a la llibreria i una altra a Can Déu, però com es va iniciar tota aquesta situació, la pandèmia, doncs finalment no ho vam poder fer. Comentar també que aquesta entrevista està dintre de la secció Pluralitats, és una secció que vam treure durant el confinament, on ens entrevistem amb professionals de diferents sectors per poder conèixer una miqueta com ha anat la situació en la feina. Doncs, si et sembla bé, comencem amb les preguntetes i ens expliques una mica com t'ha anat i què has fet. Molt bé. Doncs m'agradaria saber quin era el funcionament de la llibreria abans de la pandèmia. O sigui, fèieu, a banda de venda de llibres, fèieu tallers, activitats infantils per adults, no sé, fèieu? Tot el que és la venda normal de llibreria es complementava amb activitats que fèiem sobretot per canalla. Teníem un programa que era gairebé cada cap de setmana, hi havia una o dues, depenent del cap de setmana, activitats de si no es feien contacontes o es feien tallers, algun taller de manualitats també n'havíem fet, però sí, era una activitat que era bastant constant. I per adults també alguna cosa havíem fet a nivell de presentacions de llibres. Sí, bàsicament aquest tipus d'activitats és el que fèiem. O sigui que a banda de la venda de llibres ho complementàveu amb aquest tipus d'activitats, no? Sí, perquè ens hem donat compte, en llibreters en general, que la venda única de llibres o esperar-te que entri el client a la llibreria i ja està, no dona viabilitat prou exacta. Costa molt més que no si estàs fent activitats. Aleshores, també t'ajuda molt a donar-te a conèixer amb el públic i és el que porta o el que fa que després es mogui molt més també el que la gent conegui o no un comerç, no només les llibreries, sinó qualsevol comerç. De fet, eren les dues activitats que teníem programades per fer un contacontes amb una activitat. Sí, però es va haver d'anul·lar. Quan vau haver de tancar, perquè vau tancar quan es va declarar l'estat d'alarma? Vam tancar just el dia després que enviaven els nens a casa. Els nens els tancaven les escoles el dia, em sembla que era el 13 de març, i aquests els enviaven cap a casa ja el dia 13 i el dia 14 al comerç ens deien que, exacte, el dia 14 teòricament era l'últim dia que un comerç podia tenir obert. Em sembla que el d'estat d'alarma encara va trigar una setmana a declarar-se després, no ho sé exactament, però sí, va ser just després del tancament de les escoles. Tot superràpid. Quan vau haver de tancar, vau fer venda online? A veure, sí, entenent venda online com el fet que els clients que tenen les teves dades de contacte et truquen, t'envien correus o t'envien un WhatsApp per dir-te necessito això, no? No venda online entesa com tenir un canal propi de venda. No comprant a través d'una pàgina web, sinó a través trucaven i contactaven amb tu, no? Sí, a banda, aquí a la llibreria el que tenim també és el Gat Pelut està posicionat a Libellista, que és un conjunt, és un marketplace de llibreries. Aleshores, nosaltres sí que hi ha aquesta part de venda que tot el que venia de Libellista cap a nosaltres, que sí que ho fèiem, però no és un canal de ventes propi, és com si fos un rellogat, saps?
Molt bé. Mirant com funcionava abans la llibreria i com funciona ara, quines diferències em podries dir que has trobat? O sigui, continueu amb aquestes activitats complementàries, amb els tallers, amb els contacontes? La idea és continuar. De fet, a partir de finals d'octubre, si tot va bé, reprendrem el canal o el calendari d'activitats. De moment, la idea és programar, o el que ja ha programat és una activitat al mes, sempre a l'espera de veure com evoluciona tot una mica. I si veiem que les activitats, que l'aforament i que més o menys tot funciona i no ens tornen a tancar o no tornem a tenir una altra... És que anem al dia a dia, Doncs continuarem amb les activitats i intentarem, si la cosa veiem que va bé o si ve que la cosa va bé, miraré d'ampliar el calendari. De moment, la idea és continuar. Setembre, o sigui, fins ara, fins setembre, sempre ha sigut una temporada que sempre paràvem. Tot el que és juliol, agost i setembre sempre ho hem tingut parat a nivell d'activitats. I ara a l'octubre la idea és recuperar com a mínim amb una activitat al mes. Ja. Faig un incís perquè sí, he dit que està al carrer Caballero. Teniu pàgina web? Tenim pàgina web, sí. I com és? www. Elgatpelut.cat. Vale, perfecte. I allà podem trobar tota la informació de la llibreria, oi? Exacte. Vale, perfecte. També tenim Instagram i Twitter i... Vale, i a la pàgina web surt l'enllaç per anar a les xarxes socials. A totes elles. Vale, perfecte. I en allà imagino que aneu penjant totes, no ara perquè no n'hi ha, però anàveu penjant totes les activitats que se'n feien, no? Els tallers, els contacontes... Sí, sobretot, a veure, el que és el calendari d'activitats es penjava sobretot a Facebook, perquè Facebook té la gestió d'activitats que està molt guai, llavors la utilitzo molt en aquest sentit. A Instagram també en general el que acabo penjant és l'agenda sencera i a Facebook el sistema d'aquesta activitat té tant número de places, sobretot ara que ens anirà bé perquè es poden fer reserves de places, aleshores suposo que la idea serà continuar de la mateixa manera que ho feia fins ara i, si no potenciar, utilitzar més aquest servei que Facebook dona pel tema de les activitats. Molt bé. O sigui, la idea és continuar amb totes les mesures i no perdre aquestes activitats. No, perquè és que fins i tot és que te les acaben demanant. Ara ja la gent que ja era habitual també, afortunadament, continua demanant-te i et diu, quan reprendràs les activitats? Sí, això sobretot és quan t'ho pregunten, dius, vale, sí, vol dir que... Vale, doncs és bona senyal. Sí. Vale, Marta, doncs per acabar, quins protocols i quines mesures de seguretat heu adoptat per a la llibreria? Mira, la segona setmana que ens van deixar obrir no vam tenir una altra opció que vam posar una taula davant de la porta. Això ho van fer moltes botigues. Exacte. I llavors tot el que era venda es feia en funció de, a veure, què necessites, jo porto els llibres, te'ls ensenyo, te'ls mires sense tocar, perquè al principi no ens deixaven ni que ningú toqués llibres, els havíem d'ensenyar nosaltres. Ara ja no, afortunadament s'ha relaxat i tots hem après més una mica a moure'ns i a tocar l'imprescindible. I el que sí que tenim és el pot de gel hidroalcohòlic a l'entrada. Demanem a tothom que abans de tocar res es posin el gel i el que sí és que no ens toca un altre que moure'ns amb la mascareta amunt i avall, tant pels clients com per nosaltres. Neteja més o menys general més sovint del que la feies abans, perquè si abans netejaves una mica al cap de setmana o al terra, així, ara ho fas més perquè, clar,
també tot comporta... Sembla que no, que hagi de ser que anem tots més nets i no, s'embruta més també. Ja, ja. Ja més del que netejaves abans, ja no només per la situació, sinó per necessitat, no? I ja està, vull dir, ara mateix, afortunadament, no hem tingut ni que posar mampara, entre altres coses perquè jo m'estic movent molt per la llibreria, aleshores posar la mampara al mostrador tampoc no em suposava una millora, però ja està, vull dir, per sort no ens ha calgut fer gaire cosa més. Molt bé, molt bé. Bueno, ens haurem... És que jo crec que això anirà una miqueta per llarg, sobretot el tema de la mascareta, i és el que hi ha, ens agradi o no. Sé que és un rotllo perquè quan fa calor t'ofegues, sues... Molt. De vegades te la treus una mica així com per respirar perquè dius, mare meva, però és que ho hem de fer. És tremendo. Però és que no ens queda un altre. Això sí, i la distància, vull dir, al final, mascareta, gel i distància. És el bàsic. És un altre. Sí. Molt bé, Marta, doncs fins aquí la petita entrevista. Donar-te les gràcies, molt agraïda perquè hagis acceptat aquestes preguntetes. Gràcies a vosaltres per l'oportunitat, també. I res, a veure si ens podem veure i podem programar aquestes activitats que finalment no es van poder fer. Tant de bo. Vale, Marta. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu, merci.